Som de la colla Àngels Diabòlics de Sant Vicenç dels Horts i enguany estem celebrant el 25è aniversari de la nostra entitat, que es va fundar l'any 1989. Comencem aquesta festa major de juliol amb un macro correfoc amb 10 colles. Diumenge seguirem amb un correfoc infantil amb 2 colles convidades. Més endavant a l'octubre fem una mostra de bestiari i cap al gener acabarem amb una trobada de diables infantils.